ja han aconseguit el poder. I avui, en canvi, ens centrarem més en el cas català i espanyol i analitzarem o intentarem analitzar com l'extrema dreta, en la seva pluralitat, perquè és evident que l'extrema dreta no n'hi ha una de sola, hi ha diverses formacions i diversos també espais ideològics i propostes, com aquesta extrema dreta utilitza els mitjans de comunicació, tant els tradicionals, la premsa, com les anomenades noves tecnologies, que ja no són tan noves, bàsicament internet. I per tant, com, de quina manera, si és que ho fan d'una manera diferent als altres, com han utilitzat aquests mitjans i alhora també com els mitjans han tractat aquests fenòmens i si en el tractament d'aquests fenòmens el que han fet és ajudar-los a créixer o no. Per tant, aquest serà també un tema a debatre. Abans sí que m'agradaria fer unes prèvies. És a dir, quan parlem d'extrema dreta no és fàcil posar la línia i ens equivocaríem, pensem, si els posem tots en el mateix sac. És evident que no és el mateix els grups obertament neonazis i obertament racistes i negacionistes i hereus declarats del feixisme dels anys 30, que no pas aquella extrema dreta que formalment, si més no, accepta les institucions democràtiques, el joc democràtic, i que, per tant, dissimula o s'allunya una mica d'aquell feixisme clàssic. Per tant, com que l'extrema dreta, després em direu que si esteu d'acord amb això que dic o no, però com que l'extrema dreta també és plural, segurament el tractament que n'hem de fer o quan podrien fer els mitjans de comunicació també ha de ser divers. I ja per últim, ja entro a donar la paraula als ponents. Dir també que és difícil a vegades saber on posem la línia entre el que és la dreta, diguem-ne, o la dreta, o els partits més o menys del sistema i que tots entenem per democràtics, i els partits que podem anomenar directament extrema dreta. De fet, a vegades fa la impressió, i deixo anar aquí una afirmació perquè després, si voleu, la discutim, fa la impressió que estem més pendents del to i de la declaració que no pas dels fets. I posaré un exemple que m'hi va fer pensar l'altre dia al 30 minuts del diumenge. És a dir, si ara surt un polític en aquesta campanya electoral i afirma amb vehemència i contundència que cal expulsar cada any a 12.000 persones de l'estat espanyol perquè no han nascut aquí, segurament tots direm que aquesta persona és un xenòfob i és un racista. I segurament l'encasillarem ràpidament a l'extrema dreta. Però el cert, la realitat, és que l'estat espanyol cada any expulsa 12.000 persones. Per tant, ens escandalitzem més per la declaració o pel fet. I a vegades, simplement posar sobre la taula, que a vegades ens és difícil posar la línia entre allò acceptable i allò no acceptable i ens deixem portar més per l'aspecte més declaratiu, més formal, que no dic que no tingui importància, òbviament, les paraules tenen també conseqüències polítiques, però a vegades ens deixem portar més per la imatge i per l'aspecte declaratiu de la política que no pas per allò que entenc que és més important, que són, al final, els fets i les decisions polítiques concretes. Bé, per parlar de tot això tenim 3 ponents. La Neus Tomàs, que és directora adjunta d'El Diario, és periodista, òbviament. En Jordi Borràs, que és fotoperiodista i nosaltres hem dit que és especialitzat en moviments d'ultradreta, no sé si ell estarà d'acord amb aquesta etiqueta. I per últim, en David Carvala, que és un dels portaveus i un activista d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Per tant, les dues preguntes que us fem en aquesta primera ronda serien aquestes. És a dir, si l'extrema dreta té una relació especial i utilitza d'una manera especial els mitjans de comunicació i les xarxes socials i internet, i en segon lloc, si el tractament que fan els mitjans de comunicació convencionals, però també l'espai que els proporcionen les xarxes socials, per exemple, ha afavorit de manera especial o al contrari, o els ha aturat aquest tipus de moviments polítics. Si vols, Neus, començar. Bona tarda a tots els que ens estan seguint i gràcies per convidar-nos i per organitzar aquesta taula, que crec que intentarem fer una mica de pedagogia en la mesura del possible, que no és fàcil en aquest àmbit. Jo el primer que voldria dir és que jo no soc una experta en moviments d'extrema dreta,
com ho poden ser el Jordi o el David, la meva aproximació és el propi interès periodístic per conèixer un fenomen que va a més, no només a Espanya, sinó que en altres països segurament estan fins i tot més avançats en aquest àmbit, i també pel que comentaves, pel tractament, quina aproximació hem de fer als mitjans. Jo el primer que voldria dir, i començant per la segona pregunta segurament, és que els mitjans evidentment influeixen en el tractament o en l'evolució que puguin tenir en la societat aquest tipus de moviments. Influeixen seguríssim, no? I després podem comentar exemples concrets. Però crec que és important aixecar una mica el focus i tenir clar que no són els únics responsables. És a dir, en Xavier Casals, que sabeu que és historiador i és algú que, com els meus companys, ha estudiat molt aquests moviments i també la relació amb els mitjans de comunicació, ell parteix sempre d'una premissa, no? I diu, no n'hi ha prou amb criticar-los, que és el fàcil per entendre'ns, si no estàs d'acord amb el que estan fent. Perquè això, primer, a vegades pot tenir un efecte boomerang, quan més els critiques, si no expliques bé la crítica, no la fonamentes bé, el que pot fer és el contrari, donar-los a ells més ales, però a més no estàs anant a l'arrel del problema, és a dir, jo coincideixo amb els que creuen que això és un problema o una derivada d'una crisi del sistema polític, i entenc sistema polític no només com els partits tradicionals, sinó del sistema polític del qual formem part, segurament també, fins i tot els mitjans. Per tant, no s'ha de confondre la causa amb l'efecte. Si partim d'aquí, és a dir, si tenim clar això, que has d'anar a la causa i no només a l'efecte, perquè llavors no estàs anant a l'arrel del problema, ja tens una manera de diagnosticar-ho diferent. Per tant, diguéssim que no és reactiva, sinó intentar començar per l'origen, no? I l'origen, el creixement d'aquests tipus de fenòmens no és per un sol factor, és a dir, és multifactorial, i això sí que ho hem vist a França, ho hem vist a Itàlia, ho hem vist a Hongria, demà segurament en parlareu, és a dir, per què algú compra el discurs, posem d'exemple Vox? Doncs no hi ha un sol motiu. Hi ha gent, i dic Vox com podem parlar de l'ultradreta francesa, no? Doncs a França, per exemple, hi havia una part de ciutadans que no entenien o no estaven d'acord directament amb el que s'ha vingut a anomenar multiculturalisme, no? Per tant, hi havia una part que ho centrava allà. Hi havia una part, i aquí ha passat també, doncs que no està d'acord amb... Jo ho resumiria amb la igualtat d'homes i dones, però en tot cas amb que el feminisme tingui un protagonisme, siguin els mitjans o en la societat. I ho hem vist amb la criminalització que s'ha fet de les manifestacions del 8 de març. Hi ha una part evident, i crec que això explicarà també alguns resultats electorals dels que veurem, amb la crisi econòmica. És a dir, com que hem acostumat a més els ciutadans, i en això també hi ha una part de responsabilitat dels mitjans, no només, però també, a respostes fàcils a problemes que són complexes, doncs aquests partits ho aprofiten, perquè ells són molt simples en les receptes, que no vol dir que funcionin, evidentment, però són molt simples. I per tant, doncs, és fàcil comprar aquell discurs i és fàcil oferir-lo, no? I després, en el context purament català, i això mirant els resultats electorals de les últimes eleccions es veu molt clarament l'efecte de l'independentisme en el sentit de que tu veus on les taules on Vox va treure millors resultats, tant a les generals com altres eleccions, i és al voltant de la caserna de Sant Andreu de la Barca, a la Seu d'Urgell. Bé, doncs de moment està identificat allà. Aquest cop seran molts més, no serà només això. Però hi ha aquest component, no? Per tant, el discurs del golpismo, que encara fa 4 dies, quan van estar aquí pel 12 d'octubre, van insistir-hi, doncs és un discurs que hi ha una part de ciutadans que el compren. Per tant, no hi ha un únic factor. I això, doncs, en el cas dels mitjans, que han comès errors, i n'han comès molts, doncs l'aproximació que fan a aquests problemes
tampoc és segurament moltes vegades l'encertada i el que fa és acabar fomentant que discursos de l'odi, en molts casos, i de l'odi a col·lectius determinats, doncs acabin fructificant. Abans d'entrar ho comentàvem amb el Jordi, no hi ha una recepta infal·lible per part dels mitjans ni per part dels altres partits. A França ho vam veure. Inicialment es va optar per fer veure que no existien i van créixer. Sarkozy va jugar una mica a l'ambigüitat i van créixer. Per tant, no és tant si els has d'eliminar o no de les teves pàgines, dels teus informatius, sinó quin tipus d'informació fa sobre aquests partits, que crec que és la clau. D'entrada, parlar per parlar d'ells sovint els beneficia. És a dir, el candidat de no sé què ha dit 2 punts sense matitzar, sense contradir, sense posar-hi les dades que demostrin que el que està dient és una barbaritat, el que fa és beneficiar-lo, perquè queda allà el seu argument sense que ningú el contradigui. Per tant, parlar per parlar, i això s'ha fet molt, els beneficia. Assimilar-los en determinats escenaris, com poden ser taules rodones, com poden ser debats a formacions o a moviments que sí que són demòcrates, evidentment és un error, però també s'ha fet. És a dir, quan s'està parlant de què s'ha de fer amb el Pazo de Meirás i tu en els informatius i en prime time matinal cada dia tens l'advocat o representants de la Fundació Francisco Franco donant-los minuts i minuts i minuts i assimilant-los pràcticament a les plataformes que sí que van lluitar pràcticament sols, plataformes ciutadanes, per aconseguir que el Pazo tornés a ser dels ciutadans, doncs estàs cometent un error. I això s'ha fet. Si contéssim els minuts que han tingut els senyors de la Fundació Franco. Per tant, jo crec que sí que se'ls ha blanquejat moltes vegades. I ja no parlo només dels informatius matinals. Aquí, en un moment donat, el senyor Ortega Smith va formar part per exemple, del programa Fax. Jo crec que va ser un error. Jo col·laboro al programa, per tant, jo crec que va ser un error, perquè què passava? Que a més, la seva presència normalment dona audiència i dona clics en els digitals, per exemple. I aquí ja entraríem en la salut dels mitjans, el finançament, si necessites els clics per poder sobreviure, i això ja seria una altra taula que ja la farem un altre dia. I finalment, què ha passat també? Que hi ha hagut partits, i crec que l'exemple més clar és el del PSOE a Andalusia, que van decidir que pels seus propis interessos electorals els hi convenia que Vox sortís. I clar, recordeu que l'estratègia de Susana Díaz, que està on està ara, va ser alimentar la por a Vox, que ve Vox, i per tant, encara que la gent no estigués parlant de Vox, ella els introduïa en el debat i en la campanya i en el discurs i en els mitjans. Diria que el PSOE ha après alguna cosa, o almenys ni que sigui de la derrota que van tenir per això. I un parell de coses més per no vull enrotllar-me massa. Tinguem clar que ells vull dir aquests moviments, i això segur que el Jordi té més informació, ells no necessiten els mitjans tradicionals. O sigui, els hi anem molt bé, els hi anem fantàstic, clar, perquè al final tu vas sumant audiències d'aquí i d'allà, no? Però no ens necessiten moltes vegades, i s'ha vist, demà en parlareu, no? Però s'ha vist amb Bolsonaro que la seva campanya realment es feia a WhatsApp, o ho hem vist a Itàlia, on la campanya, per exemple, era a través de Facebook Live. Per tant, doncs, que siguem també una mica conscients de que no només juguen la partida dels mitjans tradicionals, tu abans al començar parlaves, sinó també, per exemple, les xarxes. I està demostrat que
una informació falsa té 6 vegades més repercussió que una real. Això està estudiat. I ells en fan moltes de falses. Per tant, ara hem vist que han intentat, i sobretot ha sigut arran de la pandèmia, posar una mica d'ordre a YouTube, a Facebook, a totes les plataformes per les informacions falses que corrien per la pandèmia. Però allò és un camp lliure per a ells, és un camp molt lliure i per tant tu no ho veus segurament i els whatsapps van circulant. Què podem fer-hi nosaltres? Doncs si vols ho comentem després, però d'entrada tenir clar què vols fer i què no vols fer, perquè el que tinc la sensació, com a mínim fins fa no massa temps, és que la gent ha anat informant sense cap criteri d'aquestes plataformes. Ja ho he dit tot. No, ja podem marxar. que no, que tu ets l'expert. No, bueno, no, sé coses, però tu de comunicació en saps molt més. Reprenent això últim que estaves dient, que trobo que és molt interessant, sobretot en el cas de Vox, no? És a dir, l'aparició de Vox a l'estat espanyol té coses innovadores. No? L'extrema dreta, jo crec que hem de partir de la base que l'extrema dreta a l'estat espanyol, i això és un dels grans errors, no ha desaparegut mai. No? Això que deia molts mitjans, per què ha tornat l'extrema dreta? La pregunta és, quan havia marxat? No? I més tenint en compte que Vox, de facto, pràcticament és una decisió del Partit Popular. Primer candidat a les europees, Vidal Quadras, Ortega Smith, tota la vida vivint del PP, és a dir, són gent ja que tenen una carrera política. Jo crec que un dels grans èxits de Vox dins el panorama de l'extrema dreta espanyola, que és molt ampli, extens, i crec que és molt important això que deia l'Adam, de diferenciar-lo. Crec que no es pot tractar de la mateixa manera Vox que Último Bastión o Democràcia Nacional, perquè tenen diferents maneres de funcionar. Per tant, el remei ha de ser diferent, l'estratègia ha de ser distinta. En el cas de Vox, el que ha fet de manera innovadora, que no havien fet altres partits d'extrema dreta i altres organitzacions, ha estat l'habilitat en créixer a través de les xarxes socials. I a més, fer-ho això, com deia aquell ascensor, que se consiga l'efecto sin que se note el cuidado. És a dir, aquí hi ha un cas que crec que se n'ha parlat poc, que és una web que es diu Caso Aislado. Segurament us ha aparegut al Facebook, en 1000 xarxes, i durant uns anys va ser molt present. Ara potser ha baixat una mica el boom de Caso Aislado. Caso Aislado es dedicava precisament a fer córrer notícies falses, sobretot per Facebook, que era el que fa uns anys era la xarxa social principal de la majoria de mitjans de comunicació, on bona part del trànsit web els entrava per allà. Aquesta pàgina web es dedicava a fer córrer el que anys després es va anomenar com a fake news, que de fet és un concepte, marca de la casa de Donald Trump, referit precisament als mitjans de comunicació que no eren afins a ell. És a dir, fins i tot, fixeu-vos, com un concepte com fake news l'hem assimilat al nostre llenguatge. És a dir, la capacitat de marcar gent de l'extrema dreta ha sigut molt més gran de la que ens pensem. Caso Aislado feia això, feia córrer rumors sobre suposades invasions d'immigrants a la vall de la Melilla que havien agredit no sé quants policies, violacions en grup per part de... Tot era criminalització, relació de migració, delinqüència, tot anava enfocat en aquesta mateixa línia. I la gran majoria de notícies eren falses. Eren d'altres països, eren d'altres dates, eren tergiversacions descarades. Però és això que tu dius, una notícia falsa, l'impacte que té és molt més gran. A Vox, l'habilitat que té és fer anar les xarxes socials. Ell com a partit, però és que a més tenia una xarxa que ha creat el caldo de cultiu de la demanda de Vox. En el cas de Vox, per diferents factors, es va crear abans, hi va haver abans la demanda que l'oferta, pràcticament. És a dir, un dels factors va ser aquest, la creació d'un pòsit xenòfob que corria a través de les xarxes socials. El problema, de fet, no són les xarxes socials, és evident, perquè molta gent diu, doncs llavors limitem les xarxes socials. Jo tot el tema del debat, del tancament del compte del Donald Trump, jo veig que això és
no sé, és posar un pedaç, no? Però això no... Portar-se al campo. Sí, és que no té massa sentit, no? Per què ho feien i per què ho fan? Perquè precisament els algoritmes de les xarxes socials afavoreixen totes aquelles notícies compartides centenars, milers de vegades, no? Quan tu, des del teu compte de Twitter, de Facebook, t'indignes molt fort per aquella notícia falsa, la reprodueixes al teu mur i la fas córrer, allò creix com l'escuma. No? És a dir, de fet, molts partits d'extrema dreta utilitzen precisament segmentació a l'hora de promocionar piulades o publicacions a Facebook, que ho pots fer, segmentació d'aquestes publicacions segons àrea geogràfica, estatus econòmic, és a dir, dirigint aquests ítems a la població ideològicament contrària o la possible població ideològicament contrària. Per què? Perquè saben perfectament que enviant aquell pinso a l'enemic polític, a l'enemic ideològic, allò creixerà de forma exponencial. No? És a dir, aquesta habilitat que han tingut a l'hora de fer anar a xarxes socials, jo crec que l'hem de conèixer, l'hem de saber. No? Perquè al cap i a la fi no dista massa de com han utilitzat els mitjans convencionals a l'hora de presentar-se, no? Que és d'una forma moltes vegades histriònica, fent espectacle. Això, de fet, ja ho vam veure nosaltres en el cas de Plataforma per Catalunya, no fa pas tants anys, no? És a dir, segur que recordeu el famós debat del Cuní del prou, prou, prou. Aquell debat hi havia activistes de Plataforma per Catalunya a taula, no? Els hi anava de conya, no? Per què? Perquè al cap i a la fi aconseguien el seu objectiu, que era col·locar-se en la centralitat del debat. No? I això és el que l'extrema dreta vol, col·locar-se en la centralitat del debat. És a dir, per mi el gran èxit de l'extrema dreta en general, i sobretot a l'estat espanyol, no és que aconseguissin un possible govern, és que han aconseguit marcar l'agenda política. No? És a dir, desplaçar l'art parlamentari cap a la dreta. A la dreta, de fet, a la dreta política, a la dreta conservadora, a la dreta tradicional, li va de conya tenir una extrema dreta, perquè llavors ells són els moderats, no? I moltes vegades han jugat amb això, no? I a més, diuen, no, bueno, nosaltres som el centre-dreta, ells són la dreta, no? És a dir, desapareix l'extrema dreta, ja ningú és extrema dreta. I en el cas nostre, a Catalunya, allò que deia la creació de la demanda abans que l'oferta, per mi hi ha un cas claríssim, que és l'actitud que ha tingut Ciutadans al Parlament o amb els mitjans de comunicació. És a dir, l'histrionisme polític fins a nivells exasperants, no? Els numerets diaris al Parlament, un ultranacionalisme fora de mida, unes actituds, segur que tots recordaran, no? L'agressió al càmera de Telemadrid, no? És a dir, allò va ser una mica el clímax d'aquell clima polític que va aconseguir crear Ciutadans, no? Veurem què passa a les properes eleccions, però totes les enquestes apunten que Ciutadans tindrà una fuga importantíssima cap a Vox. Això no és casual, no? I tampoc és casual com els mitjans de comunicació han jugat aquesta carta. És a dir, per mi és igual d'irresponsable cobrir un acte de Ciutadans, aquells actes que feien d'anar a enviar un diputat de Ciutadans al poble amb més índex de votants independentistes de Catalunya per veure què passava, no? Que anar a posar un micròfon de manera crítica a un líder de l'extrema dreta sense contrastar, no? Això que dius tu. És a dir, en nom de l'espectacle, malauradament, s'han fet moltes animalades, no? És a dir, s'han comès moltes irresponsabilitats. Una prova d'això és què va passar amb el judici del procés, no? És a dir, jo soc dels que opina que la gran plataforma, el gran trampolí mediàtic de Vox va ser la utilització dels mitjans a través de l'acusació popular del judici de l'1 d'octubre. Per què? Perquè això els va col·locar a la centralitat política, no? I els va col·locar com a aquells
irreductibles espanyols que combatien els malvats separatistes. No? I els va col·locar fins i tot a la televisió pública catalana, al fax, no? Quan no eren ningú, ni representaven ningú. No? Vull dir, una cosa absolutament inaudita. Jo crec que els mitjans han de ser molt responsables a l'hora de saber, no? De què és informació, què és espectacle, i tenir molt clar que aquell senyor o senyora d'extrema dreta que portaràs al programa la sap molt més llarga que tu. És que aquest és un altre tema. L'extrema dreta, per arribar al que ha fet a l'estat espanyol, ha tingut molta habilitat. Per què? Perquè el procés que han pogut fer a França o a Suècia, no? Amb el Front Nacional, amb el Rassemblement Nacional, o a Suècia amb els demòcrates de Suècia, allà l'han fet en 20-25 anys. Aquí s'ha fet en 4 anys. No? I això ens hauria de fer pensar molt. No? És a dir, a finals del desembre del 2013 s'inscriu Vox al registre de partits polítics, es presenten les europees, el 2014 aconsegueixen 200.000 vots, el 2018 aconsegueixen 12 diputats, no? A Andalusia, i després a les espanyoles, ara que en tenen 53, és que això és vaja, no hi ha exemples a Europa, crec, si no em falla la memòria, d'un procés tan ràpid d'ascens d'un partit d'extrema dreta. I la centralitat que han tingut a través de mitjans de comunicació, que no és nova, hi ha antecedents d'això. El partit del Gil no, era una mica aquesta dreta populista, no? Una dreta populista més molt xarona, una cosa molt... Era una mica l'avançala de tot plegat. No? Vull dir que ja teníem exemples de convertir personatges mediàtics. Per tant, jo crec que els mitjans han comès molts errors, se'n segueixen cometent, que nosaltres també, com a éssers individuals, a l'hora que fem, a l'ús que fem de les xarxes socials, hem de ser molt conscients d'això que deia al principi, no? De com certs discursos que tu pretens combatre, l'únic que fas és posar benzina al foc. No? Per què? Doncs perquè acabes magnificant un missatge. Val? I això no vol dir ignorar-los. No s'ha d'ignorar l'extrema dreta. No s'ha d'ignorar, però s'ha de saber què vol. No? És a dir, això crec que és important, no? I no, sobretot, no s'ha de menystenir mai. Si han aconseguit fer el que tenen és perquè han tingut suficient habilitat per reconstruir-se, per superar-se i per assolir uns èxits electorals absolutament indubtables. Bueno, pues molt interessant. Primer, gràcies. Molt interessant, i tenia uns apunts del que volia dir i ara tinc més coses que també vull dir. Començaré amb on ha començat l'Aran, que per plantejar què fem davant de la pujada de l'extrema dreta hem de tenir clar de què estem parlant d'extrema dreta. I aquí tothom l'ha tocat una mica. Estic d'acord amb alguna cosa, amb altres no. Jo crec que simplificant una mica, si parlem hi ha la dreta tradicional, establishment, que seria el PP, que per mi dir això feixisme és una confusió total. El feixisme, hem de recordar que representava el feixisme als anys 30. És Auschwitz, és prohibició de tota organització obrera, és destrucció de la democràcia completament. I tenim una democràcia una mica fràgil, però existeix, som aquí parlant, amb el feixisme això no passa. Llavors, el PP no és feixisme, l'estat actual no és feixisme. Els feixistes serien des d'Alba Dorada a Grècia, com la forma més descarada, fins a forma molt maquillada del Front Nacional de França, per exemple, que tot i tenir una estratègia més electoral, en el fons crec que estan intentant construir moviment amb el mateix objectiu que Alba Dorada, simplement amb altres estratègies. Hi ha altres exemples, Lega Nord, que cauen dins això. Plataforma per Catalunya jo ho veig també dins aquest marc, com un mini Front Nacional. Per mi, entre la dreta establishment i el feixisme, hi ha un espai més difós, que seria l'extrema dreta populista, que seria el Geert Wilders a Holanda, que no intenta crear un moviment. He llegit 1000 vegades, el seu partit té un militant, que és ell.
no està construint un moviment per lluitar al carrer. Surt a la tele, Twitter, no sé què, i llavors amb això té prou, guanya vots. A Gran Bretanya, UKIP era un partit d'aquest tipus. Giraven el ventall polític cap a la dreta, com s'ha dit, inicialment amb el tema europeu, però sobretot amb el racisme. I AfD a Alemanya crec que comença així, com una escissió del Partit Conservador, dels cristiandemòcrates, però amb el tema de l'islamofòbia, entra gent més disposada a lluitar al carrer, llavors hi ha dins d'aquest partit un grup, diguéssim, que serien conservadors indignats, una mica extrems, però dins això, i un grup feixista, i estan impugnant pel poder a veure qui. I sembla que els feixistes podien prendre el poder de AfD. Llavors, Vox jo veig bastant semblant a AfD, però no tan extrem, no han passat tant de temps, però tenen feixistes a dins. Sabem que quan l'Ignasi Garriga va anar a TV3 per un debat de les eleccions, que és un escàndol que el portessin allà, i porta com el seu assessor individual i favorit un neonazi. Anava a dir ex, però crec que l'ex és en dubte. Un neonazi que, de fet, aquesta setmana ha estat acusat per un atac a una casa a Maresme. Llavors, si veiem que aquesta extrema dreta populista no té cap problema amb albergar feixistes, neonazis, llavors és un problema per a la democràcia d'una manera que un PP no ho és, tot i que també, d'altra forma. Llavors, en termes de posar la línia, que és important, que en un costat de la línia tenim l'extrema dreta populista i feixista, que hem de tenir certes respostes i actituds que també diferenciades, i el ventall polític de la resta, pues, no m'agrada gens ni mica el PP ni Ciutadans, però aquí és un debat polític que podíem debatre amb els feixistes. En ma vida, una vegada vaig intentar debatre amb un feixista i em va hostiar. Llavors aquí, per mi, va acabar l'intent de debatre amb feixistes. Següent punt. I també entre aquests corrents hi ha, evidentment, convivències i traspassos que van d'un costat a l'altre, però si no entenem que hi ha diferents elements, no podem entendre que hi ha després convivències entre diferents elements. Segon punt, perquè si no quedo sense temps. Llavors, això és una amenaça que s'ha de respondre bé i fortament, i els mitjans, com ja s'ha dit, tenen el seu paper. Jo aquí em poso acusació popular contra els mitjans, si voleu. Parlem de tres línies. Primer, en promoure el racisme en general, en termes de parlar d'avalanxes de migrants, el terme mena, que són joves que estan buscant la vida i no tenen cap dret a res i vivint de forma precària, i els feixistes els ataquen i els mitjans els ataquen. El tractament de l'islam també és escandalós, o sigui, islamofòbia a tope, als mitjans de la dreta i també als mitjans progres en general, i no sé ni el diari.es, que crec que és segurament molt millor en aquest sentit. I fora la qüestió de racisme, també el tema de la transfòbia, també bulos, històries inventades, i tot això crea una cosa que ja s'ha dit, el caldo de cultiu, perquè els feixistes diuen tots aquests problemes que ja heu vist als mitjans convencionals, nosaltres tenim la solució. Llavors, això és un punt. Segon punt, que també s'ha comentat, que donar difusió, publicitat a grups d'extrema dreta que no representen res, que no tenen presència, són marginals, però surten als mitjans, com ha dit la Neus, sovint perquè és morbo, donar clics, donar audiència. Jo ja sé que els mitjans estan en una situació molt complicada, però fomentar el feixisme és un joc massa perillós. Exemples. I aquí parlo dels mitjans públics de Catalunya. 30 minuts que van fer un documental sobre una campanya feixista contra una comunitat musulmana a Nou Barris. I posen a la tele entrevistant amb camisa, al seu despatx, un neonazi. Un neonazi que ara és a Vox. I també van entrevistar un altre neonazi de Democràcia Nacional que fins i tot al final el van expulsar de Democràcia Nacional per massa extremista, però per TV3 l'havien entrevistat. Això és un exemple. Fundació Franco, que la Neus ja ha comentat, i Vox. És que és escandalós. I ara que Vox té molta presència institucional fora de Catalunya, com a mínim, i ara tenen presència, els hem de treure. Bueno, abans no tenien i ho traieu.
i la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals han dit ara que per aquestes eleccions trauran Vox perquè són un grup important, no sé què, no sé quantos. Però, no sé, jo estava mirant els codis ètics de tots els mitjans i defensem la democràcia, les llibertats i no sé què, no discriminació, però sembla que no significa res quan hi ha quota de mercat. L'analogia que faig servir és que si hi ha un estafador que se sap que està fent una estafa a gran escala, i els mitjans han dit, què fem? Pues, no en parlem per no donar-li publicitat, no diem res. Bueno, malament. O pues, el donem al micro perquè estafi a més gent. No, la solució seria potser dir que això és una notícia, s'ha d'explicar, però no ignorant-lo ni donar-li micro, sinó explicant. L'estafa és això. Venen comptant aquesta història, que és mentida, que la gent ha d'estar a l'aguait, que si ve el tio aquest, amb aquesta pinta, amb aquesta història, no creguis, denuncia'l. I això es pot fer per una estafa, surt de vegades a la tele, que estan estafant coses horribles, estafant gent gran i tal, però no fan això amb l'extrema dreta. I no sé per què, si defensen la democràcia i les llibertats, podien denunciar l'estafa, que no és ni ignorar-los ni donar-los el micro. La lluita unitària contra el feixisme funciona. I aquí tocant una cosa que deia la Neus, que sí que la pujada a l'extrema dreta té moltes causes, crisi del sistema, crisi política, etc. Però el problema és que pugem el llistó tan alt que al final no podem fer res. Perquè jo, personalment, quan un barret que tinc és unitat contra el feixisme, també tinc barret com a activista anticapitalista. Jo estic per acabar amb el sistema capitalista, tenir un sistema molt més just que respongui a les necessitats humanes. Però em temo que això trigarà una mica. I abans del 14 de febrer no arribem. Etc. Llavors, jo crec que dient que tenim objectius a llarg termini cadascú, però també podem aturar l'extrema dreta ara, sense haver solucionat tant de bo que poguéssim solucionar les crisis a llarg termini. Però sense arribar a això, podem fer coses ara. Alba Dorada són a la presó, en gran part per la lluita popular que s'ha fet. Parlant d'acusacions populars, els meus companys i companyes de Grècia van ser acusació popular a llarg judici contra Alba Dorada i van portar un munt de testimonis de sindicalistes atacats, de migrants atacats, la família d'un noi pakistanès assassinat pels nazis, la família, la mare del Pavlos Fyssas, el rapero, assassinat pels nazis. Llavors van contribuir a que van obligar el sistema judicial grec a actuar mitjanament bé, que no farien pel seu compte. Llavors, això a Grècia, la lluita unitària va funcionar. Aquí a Catalunya s'ha comentat Plataforma per Catalunya. Aquest toc de veta, no sé si es veu, diu, és d'Unitat contra el Feixisme i Racisme de 2015. Vam imprimir, no sé, 150.000. Diu, no votis cap grup feixista i en lletra més gran, no votis Plataforma per Catalunya, no volem feixistes als ajuntaments. No és un argument gaire subtil. Però a tots els llocs on es va fer aquesta campanya, assenyalant directament Plataforma per Catalunya com a partit feixista, avisant la gent que representa realment, en tots aquests llocs van quedar fora de l'Ajuntament, des de la Garrotxa cap al sud de Barcelona, on es va fer una campanya més general sobre els problemes globals de racisme, no van aconseguir això. L'únic lloc on es van mantenir, Vendrell, Mataró i Salt, on ara Vox té 3 regidors a Salt. Llavors, la campanya directa no és la solució a tots els problemes de la crisi, però sí que pot aturar el feixisme i donar-nos temps per anar parlant de què fem davant dels problemes globals. Deixo aquí. Bé, ens queda encara un quart d'hora, 20 minuts. Aquesta segona ronda, i de fet serà l'última, la intenció seria posar com propostes concretes o criteris concrets que ajudin els mitjans de comunicació a tractar l'extrema dreta en totes les seves dimensions. Però jo hi afegiria un apunt, és a dir, tots som mitjans de comunicació, perquè tots tenim una xarxa social i tots difonem notícies. Per tant, aquests consells, si m'ho permeteu així, jo penso que seria bo que també que els dirigíssim a la gent, a les persones que ens arriben determinades informacions a través de les xarxes socials i que ens plantegem si les hem de retuitejar o les hem de difondre o no, si les hem d'enviar per WhatsApp als nostres cercles. En aquest sentit, i tal com deia el Jordi, sí que és veritat que, per exemple,
tot sovint l'antifeixisme acaba fent propaganda, moltes vegades de determinades provocacions de grups, a més, moltes vegades obertament feixistes, com el cas aquell d'aquella bandera que va aparèixer a la plaça Sant Jaume, si no m'equivoco, una bandera neonazi amb una concentració de Vox, precisament, però era una bandera neonazi, i el meu timeline de Twitter va aparèixer centenars de vegades. Tothom la criticava, tothom es posava les mans al cel, però tothom no parava de difondre-la, no? I per tant, segurament també tots plegats tenim una responsabilitat a l'hora de difondre o no determinades accions que el que busquen precisament és provocar i el que busquen precisament és difusió. Jo una de les coses que se m'acudeixen que es podria fer des dels mitjans és assenyalar precisament aquestes connexions entre l'extrema dreta més institucional i més, diguem, formalment democràtica i l'extrema dreta més dura. Hi ha moltes de connexions en el cas de Vox, però no només de connexions personals, de persones que havien estat a grups molt obertament feixistes i que ara estan a Vox, sinó també inclús en el discurs més o menys subliminal. Per exemple, Vox utilitza moltes vegades un discurs obertament franquista i guerra civilista. L'altre dia, per exemple, anomenava, no sé si no m'equivoco, era el PSOE, Esquerra i a Unidas Podemos, els deia el Frente Popular. No és casual, és un record de dir, si ells són el Frente Popular, nosaltres qui som? És obvi, no? O, per exemple, quan van guanyar les eleccions, no sé si a Andalusia o quan van treure, no van guanyar, però quan van treure molt bons resultats, no sé si a Andalusia o a l'estat espanyol, van treure un tuit de «hemos pasado», no? Amb una altra referència també clarament guerra civilista i clarament franquista. Per tant, jo crec que també els mitjans també han d'assenyalar aquestes coses perquè són notícia i perquè denoten una ideologia de fons que no és explícita, perquè es cuiden prou de no fer-la explícita, però que evidentment hi és. I per últim, ja, en el sentit del que deia la Neus, que l'extrema dreta puja perquè hi ha unes raons de fons, també és veritat que aquestes raons de fons, aquests problemes de fons que són innegables, els hi podem donar sortides de molts tipus. Una, evidentment, és la de l'extrema dreta, però n'hi ha d'altres de sortides, per sort. I en aquest sentit, a vegades a mi em preocupa més dels mitjans un cert discurs alarmista, antipolític, un discurs de tots els polítics són iguals, no hi ha res a fer, guanyi qui guanyi, tot serà un desastre, perquè en el fons això que alimenta és una desesperança, una frustració, que sí que fa que molta gent, diguem-ne, que no es considerin feixistes ni molt menys, diguin, bueno, mira, si no podem arreglar la societat, almenys que s'arregli per mi i pels meus. I els meus decideixo que són no sé qui, els catalans i prou, els espanyols i prou, els europeus i prou, no ho sé, que cadascú considera quins són els seus. Però en tot cas, jo crec que els mitjans de comunicació sí que tenen la responsabilitat, ja sé que això és complicat a vegades, però la responsabilitat de projectar també esperança, solucions als problemes i transmetre un missatge que no tot està perdut, que la societat, evidentment, pot progressar, que el progrés no és impossible, només faltaria, evidentment que no ho és, no? Però a vegades em fa la impressió que es tendeix massa a aquest missatge, diguem-ne, alarmista i antipolític. Ara, si teniu alguna cosa més a afegir, tindríem 2 o 3 minuts cada un o... Val, doncs, si voleu, començo jo. Amb això que comentaves de que no tot és feixisme, m'ha recordat una conversa amb el Daniel Innerarity, que un dia em va dir cuando lleguen los golpistas y los fascistas de verdad no los sabremos reconocer. I em va semblar una reflexió interessant, perquè com que quan tot és golpisme, res és golpisme. I això ja ho hem vist aquí. O sigui, no era un cop d'estat, però es va insistir, i fins i tot ara que la justícia ha reconegut que no era un cop d'estat, per entendre'ns, doncs en el cas de Vox i també altres dirigents d'altres partits, però sobretot Vox, insisteixen en el golpisme. I amb el tema del feixisme ha passat una mica semblant. És a dir, jo crec que el Partit Popular podia tenir elements de l'ultradreta dins, però el Partit Popular, que a mi no és un partit que m'entusiasmi, per entendre'ns, no el podem identificar com a feixista. Perquè passa això que diu el Daniel, que quan venen els feixistes de veritat, que són ara Vox, però també tots els crepúsculs amb més o menys èxit que citava el Jordi, no els sabrem diferenciar. Per tant, això, un parèntesi. 2, és molt difícil i a mi em costa molt, perquè és allò de consejos vendo que para mí no tengo, dir que han de fer els mitjans. Jo et puc dir una mica quin és el criteri que estem, per exemple, al diario.es, que
tenim vetat l'accés als actes de Vox, no som només nosaltres, però nosaltres som dels partits, un dels mitjans que no podem entrar-hi. Jo, per exemple, en aquesta campanya, nosaltres no entrevistarem a l'Ignacio Garriga. Nosaltres no tenim cap junta electoral ni cap consell de la corporació, o sigui, nosaltres decidim què fem. Per tant, nosaltres no l'entrevistarem. No perquè no se l'hagi de conèixer, al contrari, jo crec que sí que s'ha d'informar, però no gratuïtament. Llavors, nosaltres informem bastant poc de Vox, però quan informem intentem que sigui, o quan parlem de Vox, que sigui per explicar alguna cosa que creiem que és rellevant. Què hem fet aquesta setmana? El dilluns, per exemple, vam explicar el cas que deies tu d'aquest assessor, que és membre de la direcció de Vox a Catalunya, que està imputat i se li demana 2 anys de presó i una multa que ara no recordo per haver participat en un atac xenòfob a un centre de menors. Per cert, la fotografia molt bona era del Jordi Borràs, que el diumenge a la tarda el vaig buscar. Jordi, necessito una foto d'aquest personatge. A mi em sembla rellevant, perquè aquest senyor va estar fent-se la foto amb Abascal i Garriga el dia de la presentació de la candidatura. Per tant, és important que se sàpigui que allà, dirigint això, hi ha un senyor que va fer crides i proclames contra nens i joves d'un centre de menors clarament racistes. Hem informat que 2 membres de la llista de Vox, que segons les enquestes tenen moltes opcions d'acabar sent diputats, estan imputats per repartir octavetes també racistes. Per tant, senyor, si vostè vol votar Vox, que sàpigui que està votant aquests personatges. I això són les informacions fins ara que hem fet al diari de la presentació... No, perdó, de la candidatura de Vox hem fet aquestes 2. I el dia que van venir a la plaça Sant Jaume per fer-lo del 12 d'octubre, nosaltres no anàvem a informar. I vam informar, a més era un cap de setmana, recordo que el titular era Vox insiste en no sé què del golpismo en un acto con presencia de banderas nazis. Perquè a nosaltres ens va semblar rellevant que ni l'Abascal des de l'escenari, ni els 200, perquè no eren més, que hi havia a la plaça, ningú es queixés de que hi havia uns tios amb banderes enormes amb la creu gamada. Després, quan es va haver el lío, van dir que no tenien a veure amb ells i no sé què, però la qüestió és que allà estaven, allà van estar durant l'acte, van fer les seves salutacions, la seva simbologia, i ningú els hi va dir res. Per tant, escolti, senyor, vostè tenia allà uns nazis al seu acte i per tant és important que la gent ho sàpigui. I la nostra línia és aquesta. Per exemple, a Madrid, què hem informat a vegades? Doncs a Andalusia, per exemple, quan han introduït en els pressupostos l'eliminació de partides per ajuts, per exemple, a col·lectius feministes, que això ho han fet. O quan per decisió de Vox han acabat condicionant decisions de governs i que consideraven que anaven en contra dels drets de determinats col·lectius, en aquest cas de les dones, com poden ser col·lectius de migrants o altres. Amb això n'hi ha prou? Segur que no. Segur que no. Ara, com a mínim, el que jo crec que sí que hem d'intentar, i abans ho dèiem, que igual que s'han fet guies per com informar dels maltractaments, de com informar dels crims masclistes, igual que s'han fet una mica de pedagogia pels mitjans i tenim fins i tot decàlegs, doncs que d'alguna manera sapiguéssim una mica quina és la millor manera de fer-ho. Després cadascú decidirà si ho fa o no. Això no ho tenim. I llavors cadascú intenta fer-ho, també dic una cosa, en els mitjans que es fan aquesta pregunta de com volem informar, perquè t'asseguro que n'hi ha molts que crec que encara no se l'han fet. Però en els que sí que ens hem fet la pregunta, doncs fem, crec, el que bonament podem, segurament equivocant-nos més d'un dia, però puc parlar només pel meu mitjà i el criteri que apliquem. T'agafo la paraula, probablement
si el Col·legi de Periodistes, en lloc de fa uns mesos, en lloc de portar un membre de l'extrema dreta, no recordo si va ser el Garriga o el Buixader, el Buixader, exfalangista, per dos falanges diferents, falange autèntica i falange espanyola d'Escon, si en lloc de portar el Buixader es dediqués a fer el que hauria de fer, que és això, doncs potser això ho tindríem. Però vaja, això seria un altre tema. Jo crec que és molt important dir les coses pel seu nom. Val? Això és un tema que ha anat sortint, no? És a dir, l'extrema dreta s'ha d'anomenar pel que és extrema dreta, no centre dreta o conservadors, no. Però de la mateixa manera jo procuro filar molt prim i ara potser de separar la caixa dels trons. Per mi Vox no és un partit feixista, perquè a la dreta de Vox hi ha moltes coses. És a dir, crec que hem d'entendre, i això és un debat que jo he tingut amb molts companys i cadascú... Però, és a dir, per mi, més important que el tema de la nomenclatura és entendre que dins de l'extrema dreta, com a dins de l'esquerra o de l'esquerra alternativa, hi ha diferents matisos de color. Tu no pots dir que, jo què sé, Esquerra Republicana és un partit comunista, és un partit socialdemòcrata. No, una cosa és socialdemòcrata, l'altra cosa és comunista. Són coses diferents, no? Per tant, si tu titlles a tot allò que està a la dreta, de la dreta tradicional, com a feixista, és impossible que puguis analitzar la situació. Per mi, Vox té moltes diferències amb Alba Daurada, moltíssimes. Perquè Alba Daurada no era pròpiament un partit polític. Alba Daurada era un moviment, o és el que en queda, un moviment esquadrista paramilitar amb un braç polític. Per això, 64 dels seus membres han acabat amb ordres d'ingrés a presó, perquè van ser jutjats per organització criminal. És a dir, hi ha diferències substancials. I a la dreta de Vox hi ha tota una amalgama d'ultradreta que no és el mateix que extrema dreta. És que això que dèiem, de la guia de... És important també el llenguatge que utilitzem. Extrema dreta és una cosa, ultradreta és una altra, feixisme és una altra. Potser ho podríem englobar, hi ha autors que parlen d'urfeixisme, el feixisme etern. És interessant la idea. El que vull dir, més enllà d'ara, perquè no vull entrar, i no hi ha temps d'entrar en un debat de nomenclatura, crec que és important dir les coses pel seu nom, saber-les diferenciar i buscar diferències entre l'extrema dreta i el gran món que representa. Dit això, crec que també és imprescindible no blanquejar l'extrema dreta ni el feixisme, i no blanquejar-lo, evidentment, doncs, inclou dir les coses pel seu nom, però és que, per exemple, fa uns dies, TV3 parlava del senyor Josep Ramon Bosch, expresident de Societat Civil Catalana, i el presentava com a catalanista conservador. Un senyor que 6 mesos abans de fundar Societat Civil Catalana estava a Gandesa, al monument franquista del Coll del Moro, en un acte organitzat per la Fundació Nacional Francisco Franco, en un 18 de juliol, fent un homenatge al cop d'estat. El cop d'estat comandat pel general Franco. És a dir, el senyor Bosch no és un catalanista conservador. Per mi, tinc molt clar que és un home d'idees d'extrema dreta, sense cap mena de matís. Amb pell de xai, això sí, però sense cap mena de matís. Fundador d'una organització d'extrema dreta com Som a Temps. I cofundador, també, d'una organització com Societat Civil Catalana on hi han participat membres de l'extrema dreta com el senyor Jorge Buixader, en qui el senyor Bosch es reunia per fundar Societat Civil Catalana, entre d'altres. Però també inclou no presentar-los, no humanitzar-los. És a dir, aquí s'han fet reportatges a l'estat espanyol, no sé si va ser El Mundo, ara no ho recordo, sobre on passaven les vacances als ultras de Obra Social Madrid. És a dir, tu no pots banalitzar d'aquesta manera. A Grècia, els d'Alba Daurada sortien a les revistes del Cor. A Itàlia, els concursos a la tele. És a dir, s'ha banalitzat tant que el que fas és humanitzar un discurs carregat d'odi. Perquè jo crec que hi ha una cosa que no hem d'oblidar en aquest debat, que és que l'extrema dreta, el postfeixisme, tota aquesta amalgama ideològic, utilitza la democràcia per destruir-la. Això ho hem de tenir molt present sempre.
i utilitzen en nom de la llibertat d'expressió per prohibir que tu puguis expressar-te el dia de demà. Això, per mi això és una idea clau, no? Per saber on estan els límits. Per últim, vaig acabant, no comprar l'agenda de l'extrema dreta. No? Quan ells situen debats inexistents, tu has de tenir les habilitats periodístiques de saber contrastar una informació. És a dir, si tu el discurs de l'extrema dreta t'està dient al representant X que està plovent, la teva feina no és reproduir aquell missatge. Sortir al balcó i veure si plou. Però és que una cosa tan bàsica moltes vegades no es fa. Podríem entrar per què no es fa, per les dinàmiques, pel tipus de periodisme que es fa, pel clic, perquè no hi ha recursos humans, perquè ja interessa crear una mica de vinga, va, anem a fer bullir l'olla. S'ha de ser responsable. I també crec que hi ha una cosa clau en el periodisme d'aquest país. Falta periodisme d'investigació, no? Que em sembla que era el Bernils, no? Que deia que si no era d'investigació el periodisme no era. No? Doncs en aquest país falta això, falten recursos per aixecar temes com feia Xavier Vinader, per exemple. No? I actualment és que si ens posem temes d'atacs a centres de menors o de protestes, de suposades protestes ciutadanes davant de centres de menors, en molts casos han hagut de ser mitjans alternatius on molta part de la redacció no cobren, que han hagut de demostrar la relació entre membres de Vox, posem per cas, i aquestes suposades plataformes veïnals. Per què? Perquè els mitjans de comunicació reproduïen la nota d'agències. No, hi ha hagut una protesta veïnal. No era una protesta veïnal. Era el senyor del megàfon, Jordi de la Fuente, anant a un centre de menors a liar la parda. És a dir, i això no s'ha fet perquè moltes vegades no hi ha diners, no hi ha recursos humans, etc. I per acabar, no donar espai a l'extrema dreta en nom de l'audiència o de l'espectacle. És que això és una responsabilitat molt gran, no? I jo no em cansaré de dir-ho, això ho hem de tenir claríssim. Ens ho hem de gravar a sang i foc, i això que deia l'Adam Major, tampoc crear aquests discursos que afavoreixen l'antipolítica. L'antipolítica m'atreviria a dir que és la benzina més gran de l'extrema dreta, com a mínim a Europa. No? Aquesta actitud de la dreta i l'esquerra cada cop s'assemblen més, no? I que ajuda a que partits que són fruit de l'establishment es presentin com a anti-establishment. No? Ho hem vist amb Donald Trump, no? El que ha fet, o fins i tot Vox, aquest presentar-se com a alternatiu, no? Un partit que és altíssimament conservador. No? Això ho va explorar molt bé i ho va explotar molt bé la família Le Pen a França. No? Aquest presentar-se com a l'alternativa contra, a més, amb un populisme clàssic. Hi ha una casta política i el poble... Sí, i nosaltres som els representants del poble. No? Per mi aquesta és una guia ràpida, molt ràpida, del que hauríem de tenir presents, sobretot ara que ve una campanya electoral, com actuar davant de l'extrema dreta. Bé, com sempre, moltes coses afegides al que volia dir. Primer, un detall interessant i maco sobre Alba Dorada, Grècia, quan volien sortir a la televisió pública, RT, els sindicats allà eren tan forts perquè havien fet moltes lluites contra la privatització que feien vaga cada cop que venia Alba Dorada. Llavors no sortien a la televisió pública. Podien sortir a la programa rosa d'un altre canal, però a la televisió pública no. Una cosa que diria als mitjans és que, sisplau, parleu una mica també de la lluita contra el feixisme i l'extrema dreta i el racisme, que Unitat contra el Feixisme i Racisme... Tenim 600 entitats adherides, diferents partits d'esquerres, gairebé tot el moviment sindical, tot el moviment veïnal, calculant deu ser la meitat o més de la població de Catalunya. I som invisibles pels mitjans. Fem una nota de premsa i a banda de dos col·legues no surt als mitjans. Sí, quan hi ha un xoc físic entre feixistes i antifeixistes, això és notícia, diu, per què no fan res més? Només violència. Quan fem altres coses, feina de base, parlant amb la gent, parlant amb les entitats, no és notícia, llavors s'ignora. Només es fa notícia, entre cometes, i sovint criminalitzant la gent antifeixista quan hi ha xocs físics. Llavors, aquí una crida als mitjans. Segon, tornant també a la qüestió internacional. Una cosa que deia
el Jordi a la primera part que el cas inèdit de Vox haver pujat tan ràpidament. Tristament, ja no és excepció. A Portugal, aquest diumenge, un partit d'extrema dreta semblant a Vox, o sigui, amb feixistes a dins, van treure 12% a les presidencials, només 1% del Partit Socialista, que era el segon lloc. I això es va crear fa 2 anys. I també amb molt histrionisme, mitjans, no sé què, és un problema. Això, aquí també una altra notícia positiva, que Unitat contra el Feixisme fa anys treballem en xarxa amb altres moviments germans arreu del món i som una xarxa que es diu World Against Racism, que preparem una mobilització internacional el 20 de març, al voltant del Dia de la ONU contra el Racisme i Feixisme, i demà publicarem una nota de premsa coordinada des de Londres, Atenes, Berlín, Nova York una mica més tard, Turquia, Nova Zelanda, no sé com ho arreglaran la franja horària, però una crida internacional per mobilitzar-se contra l'extrema dreta i el racisme el 20 de març. I tant de bo, els mitjans diuen això és important, això és notícia, parlem-ne. Em temo que passarà desapercebut i diran, pues, per què ningú fa res contra Vox? Tornant a la qüestió de què podem fer. I aquí parlant de persones a casa normal i corrents. Primer, això que s'ha dit, no amplificar el missatge dels fatxes. Si hi ha una cosa horrible de Vox que vols denunciar, no facis retweet i ja, això és horrible. Si s'ha de reproduir, com a mínim, captura de pantalla dient això és horrible. Però millor encara contrastar amb un altre missatge. Si denunciem Vox, és a dir, tenim els adhesius Stop Vox, però mai fem retweet a Vox, mai contestem els comptes de Vox, ni dels grupuscles d'extrema dreta catalanistes tampoc. Llavors, per combatre això, jo crec que a banda del que podem fer als mitjans i a WhatsApp, a WhatsApp arribo, però una cosa que crido a la gent que estigui escoltant, sisplau, sumeu-vos a Unitat contra el Feixisme i Racisme, que estem intentant crear grups arreu, i és el meu llibre, Antifeixisme del 99%, o sigui, tothom que estigui en contra del feixisme i racisme té cabuda a Unitat. I últimament s'estan creant nous grups arreu. Llavors, si entreu a ucfr.cat/construïm, pots apuntar-te i posar-te en contacte. Difondre materials d'Unitat contra el Feixisme. A xarxes acabem de publicar aquests cartells que sí que parlem de Vox, nombrem Vox, però diem volen atacar el sistema de pensions, acullen feixistes, amenacen la salut pública, volen donar més diners als rics, i ataquen les dones i gent migrada. Llavors, és material així que no amplifica la part del missatge que volen fer arribar. Amplifica la part que els perjudica als barris obrers on ara estan intentant entrar. Llavors, que la gent treballadora sàpiga que aquest partit no els representa. És l'enemic d'aquests barris obrers. I si algú els vota, està votant la gent que després intentarà tallar els serveis públics. Llavors tenim això, tenim adhesius i tal. I tornant a WhatsApp, com deia la Neus, el Bolsonaro a Brasil, que també tenim companyies brasilenyes que ens expliquen el que va passar allà i les històries horribles que tenen terraplanistes al govern de Brasil, que és una bogeria. Un cop acceptada la bogeria, llavors qualsevol cosa val. Llavors, els xats de família, de feina, si encara tens una feina i acudeixes a la feina, pues, a la cantina parlant amb la penya. Contrasta els arguments racistes, contrasta els bulos de Vox, perquè si fem lluita a aquest nivell sí que podem incidir, perquè la gent que està en contra de l'extrema dreta, activa o passivament, per millor activament, som la enorme majoria de la gent. O sigui, Vox només puja en base a mentides, enganys i ajuda de segons quins partits i segons quins mitjans. Mentre si la gent normal i corrent contraresta això entre les seves famílies, els seus barris i tal, i els podem aturar. Plataforma per Catalunya ja no existeix. Alba Dorada és a la presó. Quan jo vaig començar en aquesta lluita, el Front Nacional, no el Front francès, sinó el Front Nacional britànic, que en 3 anys de lluita unitària es va eliminar. Llavors, es pot fer, i es pot fer amb Vox, però necessitem que tothom i no digui, oh, que terrible, no podem fer res. Sí que podem fer, perquè som la majoria i els podem aturar. Però depèn de tothom, faci la seva que posi el seu gra de sorra i els podem aturar. Perfecte. Són ja pràcticament, són més de les 7, vam dir que duraríem una hora i per tant ja hem de deixar-ho aquí. Recordar que demà
tenim a la mateixa hora i pel mateix canal una altra taula rodona amb la S. Temelkuran, que és una escriptora turca, amb el Rhys Peck, que és un professor nord-americà que ha fet un llibre molt interessant sobre la relació entre Fox, la cadena de televisió, i el fenomen Trump, i amb en Jordi Baquer, que és un activista català, però que va estar molts anys visquent a Budapest i, per tant, que va conèixer molt de prop l'aparició i la presa de poder del moviment que encapçala l'Orban. Per tant, us convidem demà a seguir-nos, agraïm als ponents que hagueu vingut. Jo crec que hem complert bastant les expectatives. Evidentment no hem matat el tema perquè el tema és complex, però em sembla que s'han dit moltes coses interessants i que ens poden ser útils de cara a aquests 15 dies que venen a partir de demà. Doncs gràcies en nom del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis i de l'Oficina de Drets Civils i Polítics. Fins demà.